ho estem també explorant. Crec que no tenim, com deia la Xalai, no? És un univers molt ampli en el qual també ens agrada anar a la deriva. Personalment, jo sé perfectament que no treballo des de la paraula o no he treballat fins ara, però també tinc ganes de provar-ho o tinc ganes de crear en mi aquesta posició de conflicte, no? De com puc expressar també en un, no sé, d'una manera en la qual jo no he indagat fins ara, però ho he fet d'una altra forma que crec que també pot ser que es complementi en el solar. Però de fet estem parlant del mateix, que és el que hi ha mitjans d'expressió que es poden complementar i que faran que també la proposta sigui doncs, plural, més rica. No? Però la curiositat crec que és el que ens fa estar aquí, perquè tenim una curiositat molt afí i és una curiositat que creix quan estem junts, no? I que també és més fina, és una curiositat que quan comparteixes temps amb algú es va tornant més personal, a vegades ens sorprèn segons què, però ja ens havia sorprès abans i d'una forma similar. És gairebé com que ja venim teixint un vincle familiar que fa que, i suposo que amb el temps també farà que hi hagi aquest codi intern que a vegades no necessàriament hagi de passar per una paraula o per un discurs, sinó també pot ser a partir d'un gest, o d'una música, o d'un espai, o d'un joc de mirades. Però clar, jo crec que confio que també té molt a veure amb el temps. Amb el temps que hem passat junts, el temps que cadascú d'on ve, d'on prové, com ha treballat sol, el que tu dius, les tres sensibilitats per separat, ells dos també quan van començar a treballar plegats, jo vincle que tinc amb ells per separat i ara que comencem junts des de fa un parell d'anys, que també estem com fent un treball de recerca i molt també de discussió sobre el que deia la Xalai, no? També de què és per mi, què és per tu, què t'aboca això, quan anem a parlar doncs, amb testimonis, amb personatges, amb persones, i t'expliquen les seves històries, què n'extreu cadascú. És molt interessant perquè tu descobreixes també punts de vista dels quals plantegen potser la teva mirada des d'un altre lloc, és un punt de vista diferent però complementari amb el teu, i reforça moltes vegades el que tu volies expressar, però no era la teva manera d'expressar-ho. Llavors jo crec que aquí tenim molt de terreny. És com molt realment un esbós. I el solar crec que és just el lloc per fer-ho, perquè moltes vegades una producció no et permet aquest temps i aquest ritme. I si alguna cosa som, és honestos amb la feina. És a dir, la proposta serà realment transparent en això. I no ens fa por, ens fa respecte, però l'error forma part del projecte. No busquem un espai pulcre, busquem un espai habitat, busquem que generi constantment un qüestionament sobre el que fem i sobre la mirada. I això és més important que la realització final, fins i tot. És el com continua l'agència explorant, no? Per això realment l'espai per ara en diem l'agència en si, i la volem construir i de construir en cada espai, perquè això nosaltres també ens situa en un terreny que no és del tot còmode i això ens fa estar atents al que pugui sorgir, no? És documental a partir de quan nosaltres comencem a indagar, potser és un punt de vista més subjectiu, però jo crec que ja de per si els objectes són testimonis com molt... O sigui, sempre estan presents en tot el que nosaltres fem, no? En els nostres actes més íntims sempre hi ha un objecte amb el que interactuem. Llavors aquests testimonis estan allà, no es posicionen, sempre estan al nostre servei i d'alguna manera tot aquest recull de memòria, per entrar en el tema de la memòria, hi és present, i és el que parlava la Xandra al principi, no? Sobre el contingut d'aquest objecte
per se, no? Que no necessites manipular-lo, però aquest objecte ja és un potencial en si. Jo penso realment que la memòria d'aquest objecte està molt vinculada amb la meva pròpia, encara que jo no tingui un vincle directe amb aquest objecte, jo estic fet per ell i ell està fet per mi, encara que no coincidim en el temps i que, o coincidim en aquell moment, però aquell objecte ja va ser creat fa potser 200 anys o en un país estranger. Per algun motiu hem arribat a estar junts en aquell moment i per algun motiu jo tinc un interès en ell i ell m'ha atrapat a mi, no? I jo penso que aquí hi ha un joc que és interessant, que té una part de document perquè aquest objecte és real i jo vull saber d'on prové, però alhora jo tinc la meva història personal que a mi em fa ser, entre cometes, diferent. I alhora sóc part d'una comunitat. Això és impepinable, no? Llavors, crec que aquí s'obren moltes portes perquè l'objecte pugui ser també un mirall meu i de qui em mira. Per això jo fins ara he treballat molt en silenci, perquè a mi, quan una cosa m'atrapa realment, genera un vincle molt des de l'observació i des del gest, perquè l'objecte també és, moltes vegades l'objecte quotidià té molt a veure amb l'ús que se'n faci, no? I els gestos que ha format part de la seva vida també coreogràfica. Però també és certa que aquest relat té múltiples facetes, no? Nosaltres el podem relatar de moltes maneres diferents. Però la memòria penso que és intrínseca, perquè no és tan efímer com podria ser un altre tipus de canal d'expressió, no? Un objecte romà i la vida passa i es queda allà i atrapa el contingut d'un moment o d'un període i a més es transforma, es deteriora, se'n fa un altre ús, es desplaça i tot això és molt evocador. Bueno, jo no sé si són referents, suposo que són... és que tot es mescla, no? Com que la vida i el que ens dediquem realment viatge plegat, al final descobreixes més els referents a mesura que vas treballant, perquè els meus referents a on he arribat fins ara és que no m'agraden. No és que no m'agradi, és que ja no ho són. Llavors, a vegades passa, no?, que segons quin nombre es diu, ostres, tampoc. Jo un referent més ampli seria un treball, on jo estic a l'animal, a l'esquena, i estic, vull dir, m'han donat l'oportunitat d'estar-hi un temps, 3 anys, i per mi és un referent de vida, un referent de perseverança, un referent a nivell de qualitat humana i d'artística, i té molt a veure també amb com qüestionar-se la creació, no? Més enllà del fet de consumar-ho en un espectacle, no? I per mi això, per exemple, és un exemple del referent, per ell que està molt present, el solar, el dirucar, no? És, bueno, jo, quan ho vaig descobrir, em va donar moltes eines per, a nivell personal, nombrar, perquè jo no treballo amb el text i no tenir tampoc un vincle tan directe, em va ser com molt revelador. De cop i volta, algú que provenia més d'un, bueno, d'un joc més literari, com objectualitzava justament la paraula. Pues para construir propiamente no, pero sí que tenemos los tres como un universo en común que hemos puesto sobre la mesa. Tenemos a nuestros pequeños santos, bueno, Cantor obviamente, ¿no? Todas las ideas del objeto pobre, aunque él no trabajaba tanto lo documental, pero sí trabajaba con objetos reales, el hecho de que teorizaba tanto sobre su propia objetualidad, nos encanta Perec, obviamente, ¿no? Este ejercicio detectivesco. No sé, a nivel sociológico, pues hay varios. A mí personalmente, Kopitov, Padurai, hay muchos sociólogos de la materia. No, pues hay muchos, no sé. No sabría decirte. Es que no sé, nosotros cuando estrenamos en el 2002,
ahí fue que hoy escuché por primera vez la palabra teatro de objetos, porque lo vi que en nuestro espectáculo, en el programa de mano, ponía las tribulaciones de Virginia, teatro de objetos. Y yo dije, anda, mira, han puesto teatro de objetos. Como que ellos, los del festival, le pusieron ya como esa definición, ¿no? Y fue la primera vez que yo lo vi y dije, anda, pues hacemos teatro de objetos, ¿no? Entonces, como que es lo que dice Xavi, como que los referentes han ido llegando conforme has ido haciendo tu trabajo, ¿no? O sea, es más la gente que después de verte te dice, oyes, no conoces tal, es que hacéis lo mismo que no sé quién y tal. Y entonces luego tú vas a verlos y dices, ahí va, qué chulo y tal. Pero que no sé, de hecho, si estamos ahora como haciendo el solar, igual es un poco como para, pues para salir de esos referentes, entre comillas, ¿no? De que están más en los halls de los teatros o así, ¿no? Paseando por estas calles, entrando a los colmados, a la gente con la que estamos hablando, ¿no? Oficios que están en desaparición. O sea, es un poco como que ahí es donde tratamos de estar buscando los referentes un poco de vida, pues. Para nosotros es un poco como que lo que nos nutre, ¿no? Y a nivel poético, yo la verdad es que trabajo bastante intuitivo, ¿no? Luego Sharai me dice que tengo dos referentes con los que puedo hablar de cualquier tema, que es El Señor de los Anillos y Matrix. Con eso puedo solucionar cualquier conversación.